con Jordi Mayor, Sílvia Roca, Toni Suig i Maria Suig. Era una nit freda. Caminant, veiem el fum de les ximeners que ix entre la neu que cobreix les cases. Per les finestres notem la calidesa de la màgia del Nadal. Seguim caminant i entre la boira divisem una peculiar estació de tren. Un tren que ens portarà al món de la fantasia. Viatgers al tren! Viatgers al tren! Vinga, de pressa, pugeu al tren, que el tren es posa en marxa. El tren dels somnis, que ens portarà al bonic i meravellós món dels elfos. El tren del placer. Ah, clar, ens va faltar un maquinista. Un maquinista per conduir aquest meravellós tren. Ferrer Ferran!